concurs anual de dansa. Ai, què passa, tia? Bé. Què tal l'estiu? Que passada, de veritat. Sempre que ens trobem preguntes el mateix. En sèrio. Bueno, què? Has anat a l'ampolla? Home, les tradicions no canvien. Tu què? Preparada pel nou curs? Ja han anunciat el concurs de dansa. Què dices? Mira, ens apuntarem, no? Vale. Ei, què esteu mirant? El concurs de talents! Ei, mola! Què dius, Ona? Ens apuntem, no? Joder, clar. Però una cosa, la Marta també s'apunta, oi? Home, o tots o ningú. Ei, mira-la! Marta, vine, vine! Doncs participem, no? I tant! Va, anem! Ho petarem. Seguríssim, tio. Us en recordeu de les tenis? Quasi perdem. Ostres, això sí! Sí, però ens n'han sortit com sempre. Què feu? Acabant d'assajar. Que no ho veus? I per què assageu? Doncs perquè demà és la gran final. La final que perdreu, diu. Què dius, perdràs tu, pingat? Jo. Es veu que encara no heu parlat amb el meu pare. Què vols dir? Doncs que demà heu de perdre sí o sí. Per quina raó exactament hauríem de perdre demà? Doncs perquè si no, repetireu. Seria una pena, no, Maria? I això? Perquè el concurs l'he de guanyar jo. Impossible, el director ha de ser imparcial. Doncs ja m'ho direu demà, quan hagueu de menjar-vos la segona part. És un imbècil, tio! Sempre estàs igual! Solteu-me! Foto una hòstia! No te'n recordes de quantes vas fer. Però el temps és per Llavors... no? No, que va, mira. M'acaba de trucar el director. Què? Joder, què t'ha dit? El Cristian tenia raó. M'ha dit que si volem mantenir les nostres notes i no repetir, hem de perdre la gran final. Què collons? Jo també estic flipant. Quin tio. Però com pot ser que un director amenaci els seus alumnes? A part, quan a l'escola sempre ens parlen dels valors. I ara què fem? Jo no em puc permetre que em baixin bé les notes. No, no, jo tampoc, els meus pares em matarien. Jo no em puc permetre tornar a repetir. El director és un malparit! Quin hipòcrita. Marta, tu estàs molt callada. Jo crec que no hauríem de participar. Què? Però què dius? Però què dius, tia? Crec que no és un tema de guanyar o perdre. És un tema de dignitat. Portem 9 mesos assajant i ens ho hem currat moltíssim. Els estudis són prioritaris. Sempre. Penseu-vos-ho, si ja acceptem això ara que som joves, què serà de les nostres vides? Hem de lluitar pel que realment volem. Ets una drama queen de l'hòstia, tio. Jo no sé què fer, en sèrio, Ni jo. No fa falta dir-ho ara. Si un cas, demà quedem on sempre i ho decidim.
Demà és el gran dia. Celebrarem la final del 5è concurs de talents anual de l'escola Pompeu Fabra. El concurs serà transmès per la televisió. Tot el teatre estarà ple, esperant que els dos grups més talentosos de l'escola facin un gran espectacle. Els dos equips es mereixen la victòria, però no està clar qui serà el guanyador. Haurem d'esperar a veure-ho demà. Esperem que un curs de preparació dongui els seus fruits, encara que, recordeu, no és l'equip victoriós el que guanya, és l'equip que més valors té. Que gaudiu de l'espectacle. Tots els participants del grup han estat a l'alçada del teu nivell, creus? Sí, jo crec que sí, claríssimament. Crec que com a líder he fet un bon treball. Creus que podria guanyar el concurs aquest any? Ho tinc molt clar, molt clar. La veritat és que hem fet un bon espectacle. Crec que serà molt difícil per l'altre grup poder fer-nos front. Home, has de tenir clar que l'altre grup porta uns quants anys seguits guanyant. Què dius, perdó? Sí, no, dic que has de tenir clar, és que estàs molt ocupat, Has de tenir clar que l'altre grup porta guanyant 4 anys seguits. Què et fa tenir tan clar que guanyareu vosaltres? No sé, és un pressentiment. Crec que la victòria serà nostra. Sí. Jo sóc Maria Tomàs i no vull participar. Jo em dic Joan Mas i no vull participar. Jo sóc Chantal Martínez i no vull participar. Jo sóc Marta Garcia i no vull participar. Jo em dic Ona Rodríguez i el meu grup i jo hem decidit no participar ja que hem estat amenaçats per l'escola. Moltes gràcies. Uau, tio, com l'hem liat! Em sento alliberada! No m'ho puc creure! Somos cracks! ¿He visto la alegría? Ai, sí, que maravilla! Ai, que maravilla! Somos putos cracks! Buah, Marta, la que heu liat. Què vols, Cristian? Això de fer-se el valent us sortirà molt car. T'hagués agradat veure'ns perdre. Sí, m'hagués agradat. Però el meu pare ja ha decidit. Que us vagi bé repetir el curs l'any que ve. Jo repetiré el curs, però ella acabarà vivint sota un pont. I el seu pare viu sota tio. No sé què em dona més fàstic, tio. Marta, Creieu que ens hem equivocat? Marta, tranquil·la, hem fet el que tocava. ei, escolta. Pensa que el nen no em queda tan ridícul com el Cristian. Nois, no vam néixer per ser guanyadors. Tampoc vam néixer per ser perdedors. Vam néixer per poder triar.